Itàlia podria haver de repetir les eleccions perquè Giuseppe Conte, el candidat, el primer ministre de la coalició Lliga Moviment, 5 estrelles, ha renunciat a formar govern, tot i l'encàrrec del president Mattarella. Conte ha justificat la seva renúncia perquè Mattarella hauria rebutjat avui diumenge Paolo Savona, un reconegut euroescèptic de 81 anys, com a ministre d'Economia. Savona ja va ser ministre d'Indústria a principis dels 90 i ha ocupat càrrecs de responsabilitat al Banc d'Itàlia. Ha estat, a més, una de les veus més crítiques amb l'euro i amb la Unió Europea.